Diuen que el talent no té edat i que juntament amb el treball és moltes vegades la clau de l'èxit. Aquestes nenes que veieu tenen entre 4 i 5 anys, es diuen Mini Girls i ho estan petant a la Xina des de l'any passat. Ens agrada molt veure que canten i ballen i ho fan molt bé, però no us sembla que més que nenes semblen noies? Donetes? Porten més eyeliner que nosaltres per anar a l'insti o a la uni. Vesteixen ja de manera provocativa. No ho sabem, però potser hem trobat a faltar veure la innocència de les nenes de la seva edat, vestides amb dibuixos de Frozen o Mickey Mouse. De fet, aquesta opinió també l'hem recollit a les xarxes socials que ja bullen i la polèmica està servida. Potser és destacable que tinguin talent, però qui els porti l'assessorament d'imatge caldria replantejar-se el seu look perquè no són noies, són nenes. D'altra banda, esperem que també puguin gaudir de la seva infantesa, tinguin temps per estudiar, jugar i divertir-se. I si es diverteixen ballant i cantant, doncs ho celebrem.